Mireu, aquella allà dalt, si es fa el zoom, aquesta d'aquí era la nostra habitació, aquesta. Literalment dels 5 pisos que hi havia, nosaltres estàvem al 5è, aquí hem de deixar ja l'hotel, aquí tenim l'entrada, hem de deixar les maletes aquí a l'hotel mateix, perquè trobem una tonteria pagar perquè ens les guardin en un altre lloc, quan les poden guardar aquí a l'hotel. I jo estic molt contenta, no sé per què. La veritat, ens està aguantant sense ploure, però mireu el cel. Sabeu què vull dir, no? No sé pas quan durarà això, però bueno, no passa res. Optimisme, que demà començo la uni. Noies, estem aquí fent cua en aquesta botiga perquè volem provar això i comprar-ne, que són els canelers. Com veieu ja plou, però això no els hem provat i és super típic d'aquí. Llavors crec que toca provar-ne algun. I encara no hem esmorzat com a tal, però bueno, és que com que hem sortit bastant tard de l'hotel, doncs, i aquí dinem molt d'hora, doncs gairebé potser dinem. Estem acabant de decidir què fer avui, perquè ens falten algunes coses que no hem vist encara. Però bueno, estem veient quines ens interessen més, menys. I ja està, jo estic supercontenta amb com està quedant el vlog, o sigui, no l'he començat a editar, però m'he mirat com els clips i tal, i m'encanta, estic molt contenta d'aquesta càmera també, perquè em vaig mirar els de Lion i recordo que, tot i que la pantalla era bastant més gran i em veia millor, no us ho he de dir, aquí gairebé no em veig, era molt grossa i em molestava molt, i per això em feia tanta mandra també gravar. He entrat al Sephora per veure si hi ha alguna manca que no tinguem per allà a les nostres terres, però de moment, del que veig, també ho he vist per allà, És que no sé on venen el Elf, tot això, no sé on ho venen. Aquí em sembla que tampoc ho venen. No, tot això ja ho tenim per allà. Mireu, estem en unes galeries molt famoses, que us deixaré el nom per la pantalla, perquè no sé pronunciar-les bé. Hi ha doncs algunes botiguetes, algun restaurant. Estan bé, bueno, allà estan una mica les parets, les pobres, però bueno, són maques. Se suposa que són una mica com les de Milán, però res com les de Milán, honestament, allà amb la Louis Vuitton i tot. Mireu, noies, estem al Corte Inglés francès, que són les anomenades Galeries Lafayette. Clar, el nom a mi em sembla molt més glamurós que el Corte Inglés. No és literalment el mateix concepte. O sigui, botigues obertes. Veig que no podré ser runner quan veig la gent corrent, fins i tot sota la pluja. Jo veig un dia que corre, no, jo veig un dia que plou i ja us dic jo que no surto. Però estem aquí davant de l'òpera, que la gent va vestida com bastant tradicional, per dir de manera, per anar a l'òpera. I aquí davant tenim l'escultura de Jaume Plensa, que ja ens la vam literalment oblidar, i estava aquí davant. Mireu, noies, quina bona pinta aquesta pasta que estem dinant a les galeries. M'encanta. Tenia unes ganes de menjar pasta. Mireu, el meu germà s'ha agafat una bolognesa, que també fa molt bona pinta. I la meva mare no sabem què s'ha agafat, però també fa bona pinta. Pesto. Anem a provar els canelers. Anem a fer la prova. Però és que estarà bo. No sé com menjar-lo. Està bé, però és molt dolç. Vols provar? Mireu, noies, hem vingut a la ciutat del vi. Bueno, no crec que sigui la ciutat del vi. Cité d'Aubin, bàsicament. A veure si entrem. Hem vingut amb tram, la veritat, perquè estava bastant lluny i plovia. I ens hem d'agafar la targeta d'un dia, perquè entre el trajecte d'anar fins aquí, tornar fins a l'hotel a buscar les bosses i anar fins a l'aeroport, i ens anava bé aquest tiquet. Que potser el podríem haver agafat al matí, sí, però bueno. Vale, hem vingut a una exposició i ens han donat audioguia, que es fa així, mireu. Bueno, us ho ensenyo i no ho sé realment.
Noies, mireu que xulo. Això és per olorar. Aquest fa molt bona olor, m'encanta. A veure. Hi ha moltes pel·lis per a minicuts interessants. Noies, anem cap al mirador. M'he agafat un prosecco. Mai tan alcohòlica. Creus que m'agradarà? I això? Voldràs provar? El vi no és el meu. Absolutely. M'encanta quan els miradors tenen informació sobre què estàs veient. Veus, els grans molins de París es veuen allà. Noies, això amb un bon sol, és que ho he dit tants cops. Sabeu de què m'he donat? Que tots els vídeos, tots, comencen amb noies. O sigui, l'altre dia em mirava els vídeos allà a l'hotel i tots eren noies, no sé què, noies, no sé quantes, noies, tal. He de canviar una mica el que dic. Per cert, m'ha agradat més el meu que el de la meva mare. O sigui, estic content de la meva elecció. Encara que no sóc molt d'alcohols, així com vins, caves, ni res. Cafeteria, perquè són una fonda. 5:45 i fins a les 11 no volem, per tant, tenim com bastant temps de sobres. Llavors ens hem assegut a prendre un cafè, que jo tinc mal de cap, estic molt cansada, necessito el meu cafè del dia i així també aguantaré millor, perquè crec que prefereixo dormir com d'una tirada quan arribi a Barcelona. I demà ja un altre cop a classe. Són 9:15, no us he gravat res des de la cafeteria. Què hem fet? Doncs hem anat fins a l'hotel perquè teníem previst quedar-nos com aquí fent temps a l'aeroport, però s'estava supercalent i superbé a l'hotel i literalment estàvem tots els que anem amb Drumuit allà concentrats, per tant ens hem quedat allà fent temps bàsicament i bé, i llavors hem agafat el tram per venir fins aquí. Hem comprat sopar perquè no ens fiàvem que hi pogués haver, perquè al final és un aeroport petit, no és com el de Barcelona, i ara estem aquí com en un sofà descarregant el mòbil i llegiré una estona després de sopar. I ara també volia fer un TikTok parlant sobre la meva experiència amb Drumuit. Bàsicament, això. Com que és la mitja part del futbol, aprofitaré el lavabo i em desmaquillaré perquè estic farta ja del maquillatge. Així també tindré menys feina quan arribi al pis, que serà literalment posar-me el pijama, rentar-me les dents i debatre si demà al matí em llevo una hora o una altra. La veritat. Llavors, bueno, a més, demà, com us he comentat, començo a la uni, però no tinc ni l'ordinador ni l'iPad a Barcelona. De manera que aniré amb una llibreta i un boli, com s'ha fet tota la vida, de fet, i ja està. Confio que demà siguin presentacions i ja està. Estem al final de l'avió, literalment és com el segon cop de la vida que hi vaig. No hi cabem, literalment, perquè aquest cop, com que no hem entrat dels primers, doncs ja estaven tots els compartiments ocupats, que literalment són ocupats per les motxilles, perquè ningú paga maleta. Jo he entrat amb el bolso. I a la que ens enlairem tinc pensat llegir amb el meu e-book, que m'he començat les calces al sol, però estic aquí amb el meu germà mirant el partit. I no hi què busca, mireu la situació. Tinc aquí penjada la jaqueta, el bolso, que crec que posaré sota el seient perquè no m'hi cap, la motxilla, que no em deixa ni posar els peus pràcticament, la bufanda. O sigui, la situació és bastant crítica.